picture of fear. Els pastorets, quan les figures del pessebre decideixen de prendre iniciativa, d'explicar-nos les seves històries i transformar-se de ple en actors, ja tenim els pastorets, veritables accions teatrals ordides sobre el tramat de la narració evangèlica amb els afegitons i adornaments de la fantasia dels apòcrifs. La vara florida de Sant Josep i les noces al temple, el món de sota terra, amb els dimonis amb flaire de foc i sofre, i el del cel amb àngels actius i diligents. Tot és a l'abast dels infants i és popular amb els mites senzills i coneguts que acaben sempre amb el triomf del bé i amb la tragèdia del mal enguanyat dimoni. Els protagonistes són, com ja és costum obligat, el parell de pastors amb el típic rabadà que després de mil i un trepitjocs de facècies i de temptacions serà colpit també per l'Anunciata. A Betlem me'n vull anar. A la nostra vila, sortosament, gairebé quasi cada any, podem veure els pastorets representats amb tot luxe de detalls en el que hi prenen part moltíssimes persones, grans i petites, que fan que aquest espectacle sigui joiosament acceptat per moltíssimes persones que cada any volen veure les representacions. Avui, entre nosaltres, han vingut convidats l'Helena Raspall i en Jaume Sabater. Els hem fet venir perquè voldríem que avui ens omplissin el nostre racó de la poesia amb uns fragments del poema de Nadal d'en Josep Maria de Sagarra, que també es troba en aquest afegitó que us dèiem. Però, de moment, parlem una mica dels seus primers passos a l'escenari. Helena, del primer paper d'Àngel que vares fer, ens vas dir un dia, a la mercè dels uns, mercè dels altres, han passat moltes coses i moltes comèdies. Sí. Per tu, què ha sigut tot aquest temps? Oi que el primer paper ens vas dir un dia que era... Vas fer d'Angelet, no?, amb sí. una representació. Sí, vaig fer d'Àngel i els pastorets que es feien al centre. Sí. Quan els feien, doncs, el Jaume Sabater ja també hi era. I llavors jo feia d'aquells angelets que s'estan quiets a la cova i prou. Tu no has deixat mai l'escena, no? No. Cada any ha sortit? Bueno, cada any no ho sé. Hi va haver una època des dels pastorets que es feien i les coses que es feien al centre, sí. fins que es va, fa 10 anys que es va muntar el grup teatral de Capellades, que llavors, per Sant Sebastià, sí, llavors es feia per Sant Sebastià, però jo crec que hi va haver algun any, inclús, que no es va fer, sí. i no va ser cada any, però bueno. Quines obres tu, el teu record, quines t'han agradat més o quines t'han... Això és molt difícil, Jordi. Més? Sí. Això és molt difícil. Jo, com diuen les artistes aquestes que surten per la tele, sí. les professionals, sí. sempre estàs content de l'última que has fet. Sí, tu perquè ja és la que tens més viva. Sí. Tu però... ja has arribat al capdamunt amb la Mercè dels no, uns dels altres? No, no? Bueno, al capdamunt. A mi em sembla que fer un monòleg sí. és el repte doncs, que agrada, bueno, agrada als professionals, sí. Arriben a la seva culminació un professional, doncs imagina't un aficionat, eh? Sí. Però, bueno, no vol dir tu et trobes que... Jo encara em penso fer moltes obres sí, més, et trobes sola fent la Mercè dels uns? No, ara no. No? Et ara trobes no. acompanyada? Ara em sento molt acompanyada per l'Albert, per l'Enric i per la Mercè. Per tota la primers, gent que... Les primeres vegades em trobava més sola. Per les persones que fa sortir, no?, l'argument. Sí, la senyora Montmany, ja són tots amics meus i sembla que els tingui ja tots allà. Em trobava més sola les primeres representacions, el dia de l'estrena i els primers dies, sí. Sí. Ara ja som més de família. Quantes vegades l'ha representada? Mira, em sembla que la dissabte passat va ser la 10. I sempre surt igual? No. Sempre no surt mai igual. Jo em sembla mai que igual. De les 10 no surti mai cap d'igual. Perquè el teatre, el cine sí que surt igual, però el teatre no surt mai igual. Un dia sortirà una cosa més bé, un acte més bé, l'altre no tant, l'altre serà al revés, el que t'ha sortit més bé l'altra vegada no t'hi sortirà tant... És teatre. El teatre és diferent cada dia. I el que em digui el contrari, no m'ho crec. Ja el fa sense putador, ara. Ah, sí. Jaume, ara sí, volem sí. que parlis una mica tu. Quina fou la teva primera sortida en escena? Els pastorets. Els pastorets. Crec que els pastorets. Em sembla que pastorets no. castellans. Em sembla que no. Em sembla que sí. Bueno, mira. Jo em recorda que va sortir a darrere de l'església, a la sagristia, com es va acabar la guerra, que es van fer unes representacions allà, esclar, ja ho sé. Exacte. Bueno, això va ser el començament de... Però després de la guerra, l'any 39, sí, el primer any que es va fer els pastorets castellans,
Jo ja recordo que... Vas fer de Benjamí, no? No, el paper de Benjamí, que era una noia, el feia la teva mare. Sí. La Tonyita. La Tonyita ho feia molt bé i jo recordo... I tu què vas fer? Vas cantar, no? No, jo només sortia allà i recordo molt bé tota l'obra i recordo principalment les cançons. La música era estupenda, era preciosa, era molt maca. Jo em recordo d'un fet que una vegada va sortir, crec que era amb aquesta representació, que per cert va venir l'alcalde de llavors, va venir un moment a casa i va dir: felicito amb aquell nano vostre, entès, el teu germà, i llavors jo et vaig buscar i d'això, i et va portar un quilo de sucre, que llavors anava molt escàs. Et va portar un quilo de sucre perquè li va agradar molt la representació que veu fer. I crec que era els Pastorets, no sé, que suposo que devia sentir cantar o una cosa. Els Pastorets, llavors, això no sé si te'n recordes. Vaig començar amb l'Estel. Sí. I llavors ja vaig fer de Benjamí, el primer paper va ser de Benjamí. Sí. El segon paper va ser d'Abderó, el tercer de Sant Miquel, després de Naïm i finalment de Satanàs. Ja m'aguanto una mica. Ara direm que hi ha aquests dies molta gent d'aquella imperceptible alegria de les festes que s'estimen i que se senten profundes i arrelades. Bones festes. És el desig comú que ens transmetem al carrer o per telèfon o amb una Nadala. El cabal no és el mitjà, sinó el missatge. Bones festes. I amb les bones festes, any rere any, anem acumulant records. Nadal evoca sempre temps de festa de casa. Primer, de quan érem infants. Dels Nadals d'infant, després de records de joventut, dels Nadals desdibuixats, potser de l'adolescència. Més endavant, anys de descobriment del sentit d'aquests dies, amb els primers Nadals, amb infants a casa, la festa es transmet. Ens agrada veure com la festa perdura i es traspassa, d'avis a nets en moltes cases, imperceptiblement, potser. És el Nadal de sempre, amb la missa del gall, el ressopor a casa, el dinar amb tota la colla a la taula, el tió, alguna cantada i a la sobretaula llarga, alegre i plena. Torrons, xampany, el pessebre. I la mainada fent gresca i amb una mica de vergonya a la cara a l'hora de dir el vers. El mateix Nadal de tots els anys, també amb els Pastorets al Teatre de la Lliga. Si hi ha menuts, a casa. Els Pastorets, tendres i emotius, història repetida i sempre nova pels infants i pels grans que els acompanyen. Inefables, Matties i Jonàs. I el fogós Satanàs, tan enfadat, però en el fons és un dimoni simpàtic i potser per això té sempre les de perdre. Tu tens les de perdre. Sempre, però jo sempre el faig convençut i encara penso que aquest any guanyaré. Però sempre em toca perdre. Et toca perdre. El que jo recordo del dimoni és l'última representació que vam fer al centre, aquella sí que va ser el dimoni més dolent que crec que he fet a la meva vida. Vaig fer unes tenebres que em diuen que va ser les tenebres de l'ira. I quan vaig acabar, vaig tirar la perruca per terra. Perquè ja creia que no faríem mai més els Pastorets. Però després no sé què ha passat. Hi ha hagut aquesta gent jove, sí, que ens han donat empenya i, doncs, clar, ha sigut molt bonic. Clar. Tu, a més de dimoni principal, ets tramoia. Cada vegada és més important els efectes de sol, llum, trucos, canvis, de plics, fums, focs, aigua i efectes com la nevada, en fi. L'espectador aprecia una certa màgia en els canvis amb treballs de moltes hores, no? Sí, això de la tramoia és com un mareno. És un marí que portem a dintre i com si el primer que ho agafa és molt difícil que ho deixi. És tan bonic muntar una escena, és tan bonic veure que has plasmat una cosa que a la gent agrada. Ara, és molt difícil de muntar, no s'acaba mai més l'escenari, les hores es fan eternes. No esteu mai contents del que feu i llavors voleu perfeccionar. Mai, no. Sempre hi falta una setmana. Sí, aneu a dormir tard per la preparació dels efectes? Els dues. Els tres. Jo a vegades us veig amb això. Bueno, en fi, aquí us hem portat per dir el poema de Nadal, però ha de sortir també forçosament aquests Pastorets que ja s'estan preparant, no?, aquest any. Com estan? Molt bé, aquest any... A l'Inferno, aquest dia, vam fer un ensaig d'Inferno amb una quantitat de gent jove allà, que em vaig sentir encara més jove. Així l'Inferno està ple. L'Inferno ple. Penso que aquest any guanyarem, perquè som tants que hem de guanyar aquest any. Helena, tu quin paper faràs aquest any? Bueno, jo faig la presentació, sí, aquella presentació, doncs, que es fa de gent del carrer. Que parleu de tots els pobles dels que venen, no? O sigui,
Bueno, no, no, primer hi ha aquella presentació amb aquell poema que es va muntar en un pessebre. Sí, a la plaça, que representa la plaça d'aquí. Ah, això mateix, la plaça de l'Església. Que tots tenen ganes de fer un pessebre i el munten, eh? I poseu el pont i tot això. Després faig de puntadora i, bueno, i de pastora, també. Sí, molt bé. Doncs seguirem parlant amb vosaltres, però potser que posem una mica de música i podria ser El cant dels ocells, interpretat pel Lluís Aguilé, i després ja entrarem dintre del poema de Nadó. Programa Calaix de Sastre. Tot és possible els dies de Nadal i també és possible que tinguem amb dos components del grup Teta o de Capellades, com són l'Helena Raspall i en Jaume Sabater. Aquí els hem convidat, com hem dit, perquè ens vinguin a fer un recitat al nostre racó poètic del poema de Nadal de Josep Maria de Sagarra, que un bon dia es va decidir escriure, un bon dia, potser va estar un any, no ho sabem, però va deixar uns versos que creiem que perduraran. Perduraran com la música bona podria ser
parlant dels grans mestres de Beethoven, Mozart o Haydn, o també perduraran com la música dels Beatles, que sembla que hagi de quedar. O sigui que, per vosaltres, el poema de Nadal, de Josep Maria de Sagarra, que interpretarà Elena Raspall i Jaume Sabater. El camí ens ha portat a l'Alem, xiscla l'alegria nova. Com hem vingut, no ho sabem. Tampoc sabem si ho mereixem, però som davant de la por. Hem seguit els pastors dins la nit crua? Tenim l'ull esgarrinxat per l'estrella? Tenim l'ànima nua de tota veritat? I no és pas l'hora de la confessió, que es corcolla la sang impia. És l'hora del xisclet, de l'alegria, o si voleu, és l'hora del perdó, de l'oblit de la carn i la cançó dins la llum de l'estaplia. Perquè som criatures mortals, i si hem caigut 3 cops al dia, i si hem jurat en fals, encara ens queda al fons del fons l'entendriment d'aquesta hora. No estan cremats tots els racons. Encara hi ha un nervi que riu, i el llavi esquerp es fa més viu, mentre el rampell del mal recula, i enmig la palla, flamejant, l'alè del bou i de la bola, humiteja la pell de l'infant. I el llavi esquerp, i el crit, i el plor no han oblidat nostra cançó, que tot ho aviva i tot ho aclara, i ens va sentint el tendre so de fa 1000 anys, de sempre i d'ara, d'aquest so tan humil, tan de debò. Què li darem en el noi de la mare? Què li darem que li sàpiga bo? És l'alegria, la gran alegria de veure que encara tenim per consol la galta rosada del noi que somia i el ritme d'aquella cançó de bressol. És l'alegria de veure com passa la trista sentència del full consumit i el llavi que espera i desglaça el cos més aixerrit. De veure que tot s'engueix la barcassa que mena l'oblit. De veure que aquesta llampant caravana on ploren i riuen 100.000 vanitats de tant que demana no troba paraules pels llavis pintats. És l'alegria, la gran alegria de poder enganyar amb les mans l'horrible sossegaria de tots els respectes humans. L'alegria de pensar serenament que de tot el bagateig de la vida, de tot l'orgull passat i present, no hi ha res que ens crida. No hi ha res que ens apagui la set ni ens ompli la mirada. No hi ha res que ens apagui aquest gran fred de l'ànima descarnada. I només aquesta mica de cançó, aquesta música d'una verge i un infant i un fuster que la contempla, té la força enlluernant que no té tot l'or del temple. I sense saber per què, aquest plor, riu i serè, tot l'esprit ens amara i anem reprenent el to de fa 1000 anys, de sempre i d'ara. Què li darem a l'oi de la mare? Què li darem que li sàpiga bo? Quin llavi de dona seria, en quin lloc de muntanya o del pla, aquesta tonada florida? Quina fou la primera que es trobà la blanca melodia, com una oreneta caçada amb la mà, sense escarperia? Quan ve Nadal, la cançó del miracle, amb el pessebre de molsa i arbós, em fa pensar en unes ganes molt vives, em fa pensar en un desig de debò, de donar coses al noi de la mare, coses que vinguin de dintre del cor. Perquè si és llum i misteri que espanta. Perquè si aguanta la bola del món, té la carn nua ajaguda a la palla i té les galtes mullades de plor. I vol sentir-nos molt més a la vora, ben apretats al voltant dels pastors, i vol sentir a la pell les nostres ànimes com l'alè de la mula i el bou. Va ser una nit que va florir l'estrella i va néixer un infant. Imaginem que fou la nit més bella, més musical, més flamejant. I fa molt temps, molt temps, i algú ens ciborna el nostre pit per ataliar l'oblit, per fer-nos infidels, però retorna cada any aquesta nit. La nostra vanitat prou s'afigura que està damunt del bé i del mal, més no hi ha valga ni vet ni ànima dura. És més forta la nit de Nadal. Procurem ser una nit de criatures, amorosint el bogateig respost, i diguem, glòria a Déu a les altures, amb aquell to que ho deien els pastors. I si tot l'any la mesquinesa ens fible i l'orgull de la nostra soledat, almenys aquesta nit fem el possible per ser homes de bona voluntat.
Heu escoltat el poema de Nadal de Josep Maria de Sagarra, que un bon dia ens van deixar aquestes estrofes de serena mètrica dedicades a la cova i al noi de la mare, interpretades per Helena Raspall i Jaume Sabedó. Com estan els pastorets, doncs, ja hi ha la preparació? O sigui, quins dies es farà? Per Nadal i el diumenge després de Reis. Deu ser el dia 8. El dia 8. Hi ha només dues representacions. No, només dues representacions, sí, sí. Espereu, doncs, també tindre un èxit esclatant com els altres anys? Creiem que sí. Cada any aquestes coses tradicionals van a més. A més, gent de fora també volen venir a veure els pastorets. S'està buscant grups de teatre que vulguin fer els pastorets per anar a fer-los en pobles. No se'n troben. Ningú vol fer els pastorets, hi ha massa feina. Sí, precisament l'altre dia vaig a Piguer per Catalunya Ràdio que a Sant Martí Sarroca buscaven un grup de pastorets. Sí, no van trucar per veure si algú doncs hi acudia. Busquen grups, però això és impossible. Ja s'hauria d'anar amb uns camions i una cosa que no es pot trasladar. No es pot trasladar. O sigui que tenim sort als pobles que hi ha un grup teatral que es cuida de representar aquestes coses. Bé, que cada vegada van creixent. Capellades no és un grup teatral. Capellades és més que un grup teatral, perquè l'orquestra és important, la coral importantíssim, tot ho fa un conjunt, no solament el grup teatral, potser doncs estira una mica el carretó, però els altres hi col·laboren. Sense aquesta gent faríem uns pastorets doncs que no tindrien, diguem, potser la gràcia. Fa uns anys, doncs, quan fèiem els pastorets, no deixaven potser sortir massa les dones, o això no sé per què motiu, però costava de trobar gent per sortir, pastores, no en trobaves, érem 8, 10, 12, 15, 20. Ara, un centenar de persones i s'ha de frenar, no podem entrar-hi més gent, l'escenari no dona per més. Clar, tots els personatges, tots els músics, tots els intèrprets, tots els directors, poble, cantaires, acomodadors, són importants i són peça fonamental pels pastorets de Capellades. I tothom actua desinteressadament, sí, per poder portar. Molt bé, doncs us agraïm doncs la visita que heu fet aquí als estudis de Ràdio Capellades. Si voleu afegir alguna cosa més, un altre dia podem seguir parlant de les activitats del teatre, perquè des de que vau començar a fer teatre, doncs han passat moltes coses i heu fet moltes d'obres. Quantes més o menys, Helena, tu ara m'has comptat? Sí, des de que hi ha els 10 anys del grup teatral. Sí. Jo em sembla que un dia ho vam comptar i ara les hauria de tornar a comptar, però potser vam dir unes 13 o 14. Doncs, i han sigut obres diferents, tot... Sí, totes diferents. Sí, que... De riure, de plorar... Tots els estils. Més ben fetes, més mal fetes, de tot. Molt bé, doncs esperem que aquests pastorets que ara teniu ja en perspectiva siguin un èxit, el poble de Capellades i tota la comarca es volqui a veure'ls i fins al dia de Nadal, si Déu vol, a la tarda, que hi haurà la primera representació. Gràcies per la vostra visita i per aquest poema de Nadal de Josep Maria de Sagarra. Gràcies a vosaltres. Gràcies.